veure les fotos d'Aventura per Japó. Vols dir alguna cosa? Estic molt nerviosa. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Avui hem tornat a sortir del nostre habitual, bé, cada vegada menys habitual, estudi. Però no estem al Japó, no us penseu. I on estem? Estem? On estem? Avui hem vingut a reunir-nos amb el nostre amic Josep Bautista i a fer un examen. Però no un examen de japonès. Això de l'examen jo no ho sabia. Què vol dir un examen? Doncs que agafarà les nostres fotos del viatge al Japó i les sotmetrà a un exhaustiu examen. Això ja em sembla millor. Vaig trucar-lo perquè estic una mica tens, estic una mica nerviós, no ho hem fet mai això. Doncs escolta'm una cosa, mentre vas buscant el telèfon, dir-vos, per si no el coneixeu, en Josep Bautista és un gran fotògraf, turistòleg especialitzat en el Japó. Us deixem la seva informació a la caixeta de descripció. Perfecte, doncs mira, just, ja ho tinc. Aquí Josep Bautista. Hola Josep, ja som aquí. Endavant. Doncs ja hi som, Benvinguts. Hola, què tal? Molt bé, endavant. Abans de res, he de dir que ens vam centrar més en fer fotografies amb el mòbil perquè el teníem més a mà. Espero que siguis benèvol amb nosaltres. Aviam. Aviam. Perquè clar, heu fet el viatge a Japó i heu estat 2 setmanes. Correcte? I què em trobaré a les fotos? Osaka, sé que hi ha una Osaka, Sí. Què més? Una mica de Nara, Sí, ara hi ha alguna també. una mica de Kyoto, Yokohama, cert? i evidentment, I algunes nosaltres. sí, però Tòquio. Tòquio, sí, evidentment. Tots els llocs que també he anat, o sigui, aviam si reconec els Perfecte. racons. Això deu ser Osaka. Correcte. Molt bé. El temple en concret no el sé. Tampoc et sabríem dir el temple que era, estava al Sí. costat de l'hotel. Sí, de fet, no era un temple gran, és d'aquells petitons on la gent entra un moment a resar i marxa. Nosaltres vam fer el mateix. Sí. Està ben enfocada, no veig cap problema. Fotos d'aquestes en veurem moltes. Girosha. Sí, Girosha, val. tinc com una obsessió per fer fotos a senyals. I aquesta, amb aquesta perspectiva així, amb els edificis cap amunt i tal, em va agradar. Anem a buscar fotos que es puguin penjar a Instagram. Vale. Que tinguin algun sentit per Instagram. Perfecte. Si té alguna història darrere o alguna cosa, o que siguin tècnicament correctes, de moment. Ok. I després ja farem la selecció de la Perfecte. millors. Perfecte. Aquesta de les Vale. A nivell de memòria, d'acord. A nivell de penjar a Instagram, no la veig molt. No té res. Edifici... Sí, és l'Abeno Harukas d'Osaka. Ens va agradar molt aquest edifici, no sé, ja et dic, aquestes diagonals vaig dir, Sí. ostres, Està bé que estàs buscant línies. Sí. Estàs buscant línies, és un principi. bé, Anem bé. Poden fer millor. Segurament. És que totes les fotos les has fet tu. No. Ai, Com ai, que ai. no? Arribarem a alguna... Home, Shinsekai. Aquest cartell em va agradar molt, els colors estan molt apagats i tal, però vaig pensar, ostres, potser... S'està justificant ja abans que digui res. Ja, però és que són coses que vaig veient jo, potser... Sí. Però sempre millor sota exposar, perquè després ho podràs recuperar, que no posar massa llum, perquè, per exemple, el cel, això ja no ho recuperes, no hi ha res aquí, és blanc. Vale. Aleshores, Vale. si poses sota exposició, tot el cartell de Shinsekai i tot, ho podràs recuperar a l'ordinador, cap problema. Vale. El cel aquí, en aquest cas, és gris, ens és igual. Sí. Home, Kinkakuji. Aquí ja hi ha més color, Aquí hi ha no? color, Més- hi ha vida. Ja. Aquesta és meva. Aquesta és Ah. Ja t'he dit que hi ha fotos que les vas fer tu. És veritat. Aquí tenim vida. Està bé. Jo no hauria posat el terra d'aquí baix, jo l'hauria retallat, però això es pot retallar després a postproducció, no passa res. El toc de l'arbre, la tardor, està molt guai, està bé. És una foto
correcta. Mira, veus? Foto correcta. Kinkakuji una altra vegada. Sí, és que és com molt fotogènic. Ho és. I costa molt trobar el color daurat, fer-lo bé a les fotos. I en aquest cas està molt bé. Caram. A aquesta li donem Molt bé. un aprovat. Doncs no sé qui dels Qui dos la va va fer? aquesta. No ho sé. Crec que tenies la càmera tu en el Kinkakuji, així que crec que el mèrit és teu. Això és la sortida d'algun lloc. Crec que del Palau Imperial de Kyoto. Va ser. No me'n Sí, Va ser. recordo. Foto de viatge. Clar, momiji. En algun Està- havíem de sortir. Està perquè- bé, està bé. Sortiu macos. Jo hauria tancat una mica més les cames. No m'hi havia fixat, tens raó, m'he fixat molt amb la cara i... Teniu una mica de... Es veu el terra, es veu el tema dels arbres, i ja està, i sortiu macos, aquesta és potencial. Bé, passa el tall. Aquí comencem, aviam, què ens trobem ara? Jo aquí no sé. La Mary, Com va anar la cosa. mira, va dir, Jo poso hi era, darrere però- aquest arbre i ja vaig dir, pues et faig una foto amb el momiji també. Està bé, és original. El que passa és que suposo que és cosa de la càmera, que el format és molt en vertical, és molt allargat. És molt llarg, sí que m'hi he fixat amb És això. molt allargat. Aleshores, es pot retallar. Va, Podrà cap retallar. problema. Això deu ser Nara? Correcte. Deu ser Nara. Es nota l'experiència. Sí, Això sí. és abans del Tralto Daiji, teniu la zona dels llacs, es pot recuperar una mica del que és el tema del color, aquest es pot centrar una mica, i jo retallaria una mica més, perquè si la volem, aquesta la podem posar a Instagram, Sí, aquesta es és... pot retallar pel format d'Instagram. I això ja ho parlarem en el vídeo que farem a continuació, Correcte. Spoiler. spoiler, que és on jo editaré les fotos. Genial. Fushiminari. Sí. Crec que tots hem dit, uah, que originals que som, vaig a fer la foto fora. Jo també la tinc, Vale. Jo també l'he fet. Total. 100%. Total. Un altre punt de visió. Sí, Pues... Espectacular, no la té ningú. Clar, aquí el que ens va passar és que aquesta vegada hi vam anar de nit. Sí. O sigui, se'ns va anar fent de nit, Sí, vam sí, començar amb aquesta llum i vam acabar Va. negre. Negre. Sí, es veu. I poques fotos tenim bones en el sentit de que es vegi el carbassa Sí. així, saps? Sí, a més, cert, perquè aquí ja la veig que està com mogudeta i la càmera ja estava una mica Sí. patint a nivell de llum. No passa Del tot, el no ha tall. passat el tall. Això és el Ginkakuji, el jardí. Correcte. Molt bé. És que aquest jardí ens va impactar moltíssim. I mira, ens fa Preciós. Més que el Ginkakuji. A mi m'agrada més el jardí. El caminet... Clar, m'agrada això molt. anava a dir, És que el això caminet anava a dir, com a- I el senyor escombrant les fulles, això, sí, a mi em va marcar. Com a temple, la veritat és que em sap molt de greu, però és maco. Però ja. Però tota la perifèria, com si diguéssim... els jardins. L'espècie de vegetació. O sigui, en aquí hi havia molta vegetació amb Sí, sí. unes micro fulles Sí, precioses. aquest jardí també, aquest jardí és preciós. La foto la vau fer a tope d'angular. Això ja és cosa tècnica de la lent, però la lent, quan més baixa el número, més efecte ample. O sigui, més està intentant la càmera agafar tot el que veieu. Val. Aleshores, tot el que tinguis a prop es distorsiona. Queden fotos molt xules. Aquesta podria haver sigut una foto molt xula, Podria. Podria. però com sé que la vas fer de casualitat, 100%. Sí, perquè això de l'angle aquest així obert No. no ho tenim a cap foto. Per què se'ns va posar? Doncs... deuria tancar del tot Segurament, sí. i hauria dit, vaig a fer la foto que es vegi tot. Sí. Sí, I sí, va sí. ser així. Vale. Està bé, però com és casualitat, no la posaré jo no l'editaré. Aquesta no me la conec. És al mateix lloc, és El als mateix. voltants. Ah, Sí. val. I el cartell aquest amb els kanjis Sí. ens va semblar molt entranyable. Kanji de rentar, Yuna i aquest no me'n recordo. Això ja us ho deixarem a Sí, vosaltres, que estudiant japonès. Ho investigarem nosaltres, sí, sí. Investigarem. Foto de cartell. Hem Sí. vist unes quantes de cartells, bueno, està bé, és foto de natura i tens el cartellet. Tampoc la veig, si no sabem d'on ha sortit, tampoc la veig. Són fotos Sí. d'aquelles que ets estranger, que estàs al Japó i li fas fotos a tot. Una absolutament. pedra. Sí, exacte. Sí. Absolut. I li fas la foto. Exacte. I li preguntes al guia, i aquesta pedra què vol dir? I el guia et diu, és una pedra. És una... Una pedra. Per favor, deixa'm en pau, deixa'm anar al braç, Perquè me l'han fet la pregunta. Vale. Ginkakuji, mira, aquesta, ja d'entrada dic, bé, està bé. Bé. Home, la composició Sí, la trobo maca. composició, Sí, nivell està- tot, està bé.
Passa que el cel està patat. Ja. Està patat. Van molt bé per fer les fotos, però s'ha de tenir molt en compte amb el cel. Ens passa a tots, als professionals també, dius. No hi ha forma de... O et queda bé la foto i el cel patat, o fas la foto molt, molt fosca, per després voler una mica de cel. Però en aquest cas, com teniu molt poc cel, jo us la dono per bona. Ei! Sí, els samurais, venen aquí. Aquí anem a fer la prova de si està enfocada. Aquí no veiem què està passant. No està enfocat això, No està enfocat això. I llàstima el foco que ella... Això encara no em molesta tant com que no estigui enfocada. Ja. L'hauria donat per bona. Ostres, quina llàstima, Pues sí. Aquesta detall, això no ho podíeu treure, imagino, el cartellet. Què? Aquí hi ha un cartellet. Sí. Ah, no. Per favor, no toqueu. I es veu, no toqueu a la Mary tampoc. Aquesta la donaríem per bona. I el mateix d'abans, cel patat, i ja està. Meiji Jingu. Correcte. Si no fos pel cel, la donàvem per bona. Problema, quan feu les fotos horitzontals tan al límit, si està super encaixat, després al retallar-la comencen els problemes. Clar. Això és un hama. Correcte. Pot ser efecte òptic, però la veig com inclinada. És que ara em sap molt de greu perquè les fotos maques les vaig fer amb el meu mòbil. Clar. Ai. Però aquí veníem... Ja. Perquè qui ens va fer el tutorial amb la càmera va ser Però llavors jo no culpa la faig nostra. servir, Ja. Si agrada aquest vídeo, sempre es pot donar un altre xec d'1.000.000 d'euros per aquí per sota la taula i fer una segona part, aviam. I transparències. Pot ser efecte òptic, el que deia, perquè el vaixell està entrant i coincideix la línia vermella amb l'horitzó aquest i no sé si està inclinat o què és, però això ho passarem pel xec. És el bar, És el bar, sí, això anava a dir, ho passem. Perfecte. I... Sí, una més. Volíeu fer el Momiji i la torre, ho volíeu posar tota la foto. Sí, volíem que... Tota la foto. Una cosa artística així... N'hi ha molts racons a la Tokyo Tower que pots anar a buscar i vau trobar aquest. Sí, És que clar, jo en tinc moltes d'aquestes amb el mòbil. Bueno, sí, es veu el Momiji, la torre de Tòquio, però a mi em sobra molt aquest arbre verd. La verdó, no? Aquestes branquetes... Està ben encaixada, però després no sé d'on ve això, i es podria tancar una mica més, i ja està. Tampoc la passarem. Però bueno, han sortit unes quantes. Sí, no? Déu-n'hi-do. Escolta, jo estic content, perquè tampoc la selecció no havia pogut ser molt àmplia. Serem generosos. Bé, gràcies. Shinsekai 1, Kinkakuri 2, 3, 4, 5... 6, aquesta la retallarem i farem alguna cosa amb aquesta. Perquè això, ja, 6, 7, 8 i 8. 8. Tenim 8 fotos que jo les veig amb potencial i que estan, ens entenem, correctes per passar a edició. Val. Altra cosa és que diguem, les fotos són maques, sí, hi ha fotos molt maques. No, però... Que hagin passat el flicte de correcció. Nosaltres veníem a això. Exacte. Veníem a parlar amb l'expert. 8 de 20. I ara, clar, és el moment. Què passa amb aquestes 8 fotos? Si voleu veure el resultat final, doncs on s'ha d'anar? Al canal d'en Josep Bautista, que us deixem, com ja hem dit, a la caixeta de descripció, però també el podreu veure per aquí, coses de l'edició. I res, segur que val moltíssim la pena, encara no ho sabem, però n'estem convençuts, confiança cega. I no sé si vols afegir alguna cosa més abans de tancar. Jo, bueno, per últim, sobretot agrair-li les gràcies. Hem passat, no sé, una estona molt professional, però molt entranyable també, vull dir, hem estat aquí com en família. Sí. I res, que un plaer Igualment. I res, i tothom cap al canal d'en Josep Bautista. I recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials. Facebook, Twitter, Instagram, Twitch i TikTok. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de... Aventura per Japó!